Gràcies sobretot ara a la Lluïsa d'Intercert per aquesta presentació que ens ha donat ja un punt de pau per començar. Gràcies a tots els que esteu ajudant amb l'organització i també a tots els que esteu participant en aquesta 13a jornada budista. La meva xerrada, Una vida sense temps, està inspirada en la poesia del monjo zen Ryokan i també del mestre Dogen. Daigo Ryokan va viure a finals del segle XVIII i principis del segle XIX. Era un monjo zen japonès de l'escola budista Tensoto. Ryokan va passar la major part de la seva vida en una ermita allunyat del món. I avui en dia Ryokan és conegut sobretot per l'art de la seva poesia i cal·ligrafia, que reflecteixen l'essència del zen. Rellegint Ryokan, perquè hem publicat justament ara un llibre de versions de Ryokan, que ja havia quedat esgotat i afegint noves versions. Rellegint els poemes de Ryokan i preparant aquestes jornades, vaig trobar-me amb agradables sorpreses en aquesta darrera relectura i m'ha impressionat especialment la tendresa amb què Ryokan parla de la bellesa, de l'envelliment. I això potser és perquè ja començo a sentir la bellesa en la pell, la carn i els ossos. I m'ha agradat sobretot perquè és diferent de les lamentacions típiques sobre la rapidesa del pas del temps i dels planys i de les queixes que surten dels que es fan vells amb resignació o sense. En contrast amb aquestes lamentacions ordinàries, Ryokan evoca la bellesa d'una manera diferent, com si parlés d'una vella amiga. No parla d'un mal o d'una xacra, sinó com si parlés d'una vella amiga. I ho fa amb versos curts i senzills, amb tanta autenticitat com brevetat. Expressen els seus sentiments sobre el pas del temps, la bellesa, la vida del monjo zen, la d'una persona entregada a la via. Hi ha un poema que és un diàleg entre Ryokan i un vell conegut seu. Ryokan està baixant de la muntanya on viu en una petita cabana de palla i es dirigeix a la ciutat a demanar almoina. I el vell conegut li pregunta: «Mestre, què fas allà, vivint enfilat dels núvols blancs?» I ell li diu: «I tu què hi fas aquí, envellint en aquest món de pols vermella?» Tots dos es disposaven a contestar, però es van quedar muts. Aquesta escena, que sembla un diàleg entre dos individus antagònics, en realitat no ho és. Fixeu-vos que és possible fer una lectura més íntima. És a dir, que no és un diàleg entre dos personatges, sinó que és una reflexió sobre si mateix. Una reflexió que fa Ryokan i que també podem fer nosaltres, en què aquests dos personatges és un de sol. És un diàleg com el que podem establir amb nosaltres mateixos quan en acabar la meditació ens dirigim cap a les activitats de la vida quotidiana. Ens podem preguntar: què hi faig meditant, enfilat dalt dels núvols blancs de la vacuïtat? I tot seguit ens podem respondre: i què hi faig aquí, envellint en aquest món d'il·lusions? Crec que és una bona manera de començar el dia i, a la vegada, reflexionar sobre el sentit de la pràctica. Per què meditar? Ens podem preguntar.
Quin sentit té asseure sense zen? En lloc de buscar explicacions i raonaments per respondre a aquestes qüestions, és millor donar-li la volta i fer-nos aquesta pregunta. Quin sentit té envellir en aquest món d'il·lusions? El Ryokan i el seu amic es disposaven a parlar, però es van quedar muts. Qui s'atreviria a estripar aquest silenci? No pas aquell parell de savis vells. La bellesa no és una il·lusió, no és allò que només passa als altres. La bellesa fa caminar a poc, fa parlar en pausa, fa pensar amb oblits. Què haurien pogut dir Ryokan i el seu amic? I vosaltres ja us heu fet aquesta pregunta? Què hi faig aquí, envellint en aquest món de pols vermella? Després hi ha un altre mestre japonès, Eikei Dogen, que és una referència per la nostra escola. Segurament molts el coneixeu perquè heu sentit la frase estudiar la via de Buda és estudiar-se un mateix. Estudiar-se un mateix és oblidar-se d'un mateix. Dogen, a diferència de Ryokan, que vivia en una ermita, Dogen era un monjo de monestir, va passar tota la seva vida en els monestirs. És el que va portar el Tensoto de la Xina al Japó i ens va deixar una obra molt extensa, el Shobogenzo, que és per nosaltres l'obra de referència. I en aquest Shobogenzo hi ha un capítol que es diu Uji, que significa temps d'existir. I en aquest capítol Dogen ens dona una visió de la concepció del temps en el budisme zen. Tots sabem que la percepció que tenim del temps és molt subjectiva i que a vegades ens sembla que el temps passa molt de pressa o a vegades ens sembla que va molt a poc. I també sabem que la percepció construeix imatges dels estímuls que rebem dels sentits. Per exemple, d'aquesta ampolla d'aigua en realitat estan arribant tot de taques de colors al nostre cervell i és el procés de percepció que ho converteix en una forma. Per tant, és la percepció la que construeix aquest món, aquesta realitat, aquest món que percebem. I el mateix passa en la percepció del temps. Els esdeveniments que ens arriben estan situats en una línia de temps. I igual que amb les imatges, la percepció d'aquests esdeveniments es situen, es construeix una línia de temps contínua, que és una construcció de la nostra ment, de la nostra percepció i consciència. És a dir, que aquest temps percebut com una línia contínua és una fabricació del jo. En els comentaris del següent poema, Dogen va més enllà de dir que el jo fabrica la visió lineal del temps. I el que ens diu és que aquesta visió lineal del temps en realitat és el jo. Això ens obre pas a estudiar la concepció del temps en el budisme zen a partir d'això. El temps no es percep com una línia contínua generada pel jo, sinó com un seguit de punts discontinus, un seguit d'esdeveniments, un seguit de moments d'existència, un seguit d'instants presents que són una realitat primordial. Una realitat anterior a aquest procés d'ordenar i alinear el temps en una línia contínua i crear una història personal, abans de crear aquesta il·lusió d'un jo continu.
I Dogen ho introdueix citant aquest poema, que diu: a vegades dalt del cim més alt, a vegades en el fons del més profund oceà, a vegades bodhisattva de 3 caps i 8 braços, a vegades un cos de Buda daurat de 5 metres, a vegades un bastó o un bàcul, a vegades una columna o un fanal, a vegades el fill d'una família humil, a vegades la terra i el cel. I després comenta: aquest a vegades vol dir que el temps és existir i que existir és el temps. I com que és temps, produeix la radiant il·luminació del temps. És la manifestació del moment present. La manera com el jo construeix aquesta percepció és el que dona forma a l'univers. En veure cada cosa de l'univers com un moment de temps. Les coses no s'oculten les unes a les altres, igual que els moments no s'oculten els uns als altres. La ment del despertar apareix en aquest moment. Un moment de despertar apareix en aquesta ment. Un moment de pràctica és un moment de despertar. Un moment de despertar és un moment de pràctica. Quan el jo es disposa a si mateix en una seqüència, el jo es veu a si mateix. Així es comprèn que el jo és temps. Saber que hi ha milers de brins d'herba en la terra sencera i que cada un d'aquests brins d'herba són la terra sencera és el principi de la pràctica. I Dogen continua amb aquesta prosa que tant ens agrada. Com que no hi ha res més que aquest moment, el temps d'existència és tot el temps que hi ha. Cada moment és tota existència. Cada moment és el món sencer. Encara que el temps va i ve, vosaltres sou l'existència aquí i ara. No penseu que el temps simplement passa volant. El temps no el marca l'anar i el venir. El moment de despertar és l'existència aquí i ara. I els darrers versos del poema, si ho recordeu, deien: a vegades el fill d'una família humil, a vegades la terra i el cel. No podrien evocar millor aquestes frases la relació entre la pràctica i el despertar. A vegades un ésser sensible, a vegades un Buda. En el següent poema, Ryokan ens evoca la fugacitat de l'existència. En la nostra percepció del temps, com dèiem, es produeixen distorsions d'aquesta percepció. El nostre temps de vida ens sembla un període molt llarg a vegades, quan en realitat és molt efímer. L'altre dia caminava pel passeig de Sant Joan de Barcelona, anant cap al centre, que com sabeu té uns plàtans d'ombra molt alts i grans, i em preguntava: quants anys fa que són aquí? Quan jo era un nen ja hi eren, me'n recordo passejant amb el meu avi sota els plàtans del passeig de Sant Joan. Quant de temps continuaran ensenyorint aquest carrer després que jo no hi sigui? Després que tota la gent que jo conec hagi desaparegut. I mentre ho pensava, unes quantes fulles van caure dels arbres. És una mica el que ens vol explicar Ryokan amb aquest poema, que diu:
La vella tomba del meu mestre, amagada al peu d'un turó desert, coberta d'exuberants males herbes. No hi ha ningú que en tingui cura. Només de tant en tant passa per allí un llenyataire furtiu. No hi ha ningú que en tingui cura. És cert, ningú té cura del record del vell mestre. I de la mateixa manera, tothom ens oblidarà quan desapareguem nosaltres. I quan els que ens van conèixer també desapareguin, ningú sabrà res de nosaltres. Les males herbes creixeran sobre el que havia estat la nostra gran il·lusió. Un jo, una persona, una imatge. Tot això que tant ens esforcem a defensar i mantenir. No hi haurà ningú que en tingui cura. Com podem dedicar tanta energia a sostenir una il·lusió que, com una fulla seca, caurà i serà escombrada pel vent de tardor? El poema de Ryokan continua. Una vegada, jove de cabell salvatge, vaig ser el seu deixeble. Vaig aprendre d'ell profundament, però vaig iniciar el meu viatge solitari i els anys van passar entre nosaltres en silenci. Ara he tornat amb ell per quedar-me. Com puc honorar el seu esperit absent? Els anys han passat entre nosaltres en silenci. Ara he tornat amb ell per quedar-me. Sembla que els anys d'allunyament i de silenci ara li pesin, ara que el vell mestre ja no hi és. Com quan perdem algú i el que més ens pesa és el temps que no li vam dedicar. Ben segur que és la nostàlgia de no haver pogut agrair prou a aquells que ens van ajudar a créixer, que ens van instruir. Aleshores, la nostàlgia es pot transformar. Com puc honorar el seu esperit absent? Com podem honorar l'esperit absent dels mestres? La manera d'honorar-los és seguir el seu exemple, continuar la seva obra i fer realitat el que ens van ensenyar. Per sort, en els seus poemes, Ryokan ha trobat una via per assossegar els sentiments dolorosos que provoquen el pas del temps a partir d'honorar l'esperit absent del vell mestre i comprendre que tingui o no tingui sentit, la vida és una joia preciosa, un estel fugaç que ens deixa meravellats. I diu en aquest següent poema: de nit, en el profund de les muntanyes, assegut en zazen, els assumptes dels homes no arriben fins aquí. Tot és desert i plàcid. L'encens se l'ha empassat la nit inacabable. El quessa s'ha tornat un vestit de rosada. Incapaç de dormir, m'endinso cap al bosc. De sobte, per sobre el cim més alt, apareix la lluna plena. En aquest poema sembla que s'hagi aturat el temps. Asseguts en zazen, la percepció del temps canvia radicalment. Cada instant és una eternitat.
l'encens, se l'han passat la nit inacabable. És la fi del patiment, la fi de les preocupacions mundanes. Els assumptes dels homes no arriben fins aquí. Només una gran vacuïtat, una gran serenitat. Tot és desert i plàcid. Sembla que el temps s'ha aturat i de sobte, en el cim més alt, apareix la lluna plena. Una vida sense temps. Això és el que ha trobat Ryokan. Una vida sense temps que també podem trobar nosaltres. Asseguts ens sent, queda una només. Els darrers versos de Ryokan ens diuen: les traces del meu anar i venir han desaparegut sota la neu. Sota la finestra vella crema l'encens. Els anys passen implacables, però a la fi som nosaltres els que decidim com viure la nostra vida. Si preferim anar i venir com una fulla seca escombrada pel vent i lamentar-nos dels pas dels anys, o de les xacres de la bellesa, o d'allò que s'ha quedat pel camí, o d'allò que mai no ha estat ni serà. O bé, podem triar abandonar cos i ment a cada expiració i viure una vida autèntica, una vida sense temps.